Senyores i senyors, y esta semana ya estem una miqueta més tranquils. ¿Per qué? Porque ya tenemos presidente. Gracias a los socialistas ya hemos salido de este bloqueo institucional en el que nos encontrábamos. España no podía estar sin gobierno, coño! ¡Hòstia! Bé, però no venim a parlar d'això, venim a presentar-vos un vídeo d'un viatge que vam fer el dijous passat, el dijous 27 d'octubre. Ens van convidar a anar al Senat. Què? Allí a Madrid. Els senadors de Compromís, estem parlant de Jordi Navarrete i Carles Mulet. Vam estar allí parlant amb ells, vam poder entrar al Senat i vam fer una miqueta de rita de forma una miqueta pirata. Allí, senyors, vam parlar amb ells, així ho teniu. Un moment, l'entrevista és un poc totxo, però no passa res, vosaltres aneu passant-ho perquè és interessant. Ens van explicar per què collons serveix el Senat. Senyors, a Madrid que se'n vam anar. Què fem? Entrem a... N'hi ha que acreditar-se. Correcte. Passem pel detector i... El detector, ese que no passa el... de Correa. De Correa. Això que no saps que entres... Correa hace... ¡Bum! Nosaltres no, nosaltres hem de passar. Vale. No s'ho creureu, però se m'ha trencat la botella de Bifitter de Rita. Passant el detector, se m'ha trencat. Estem intentant arreglar-ho i estem ara acreditant-se per a poder gravar dins del Senat. En això entrem fins a la sauna. Ens han dit que n'hi ha una sauna en el Senat. A banyar-se. Espera. Vamos a entrar al Senat. Huca, chaca, huca. Que guai. Oh, sí! Moltes gràcies! Mira! ¿Y ahí qui se senta? Rajoy. La butaca de Rajoy. Senyores i senyors, m'han dit que esta és la silla de Rajoy. Esta és la silla de Rajoy. 301, ¿cuál es? Buah! Tio, mira. Nosaltres diem, les potes em fan figa, que diu, Oh, mira, que xulo. Mira. Huele a Rita. A ver, me cago en la mano. Espera. Señoras y señores, ya que Rita no viene a trabajar, nosotros la traemos. ¿Qué coño, Y me traigo el resolí de Cuenca. Bé, senyores i senyors, i estem dins del Senat, així al costat de la d'on se senta Rita, en el 131. Moltes gràcies. Volíem agrair a Jordi Navarrete i a Carles Mulet, senadors de Compromís, i volíem fer-vos un parell de preguntes, si us sembla bé. A veure, perquè tenim el dubte és el de sempre. Bueno, primer explicar-li al públic que hem tingut un poc de conflicte, perquè diuen que no se pot fer teatre així dins. Això és cert. No podem fer teatre així dins. Nosaltres no podem. Nosaltres sí podem. Moltes vegades. Per això t'he dit jo que... Bueno, de tota manera volíem preguntar-vos perquè és un clamor popular. Això de que Rita no va fer faena i... Què passa que no va fer faena? La pregunta del milió és de, així en el Senat, quina faena feu? Perquè molta gent diu, però allí què fan? Jo mateix en el teatre ho dic, allí què feu? Pues hoy he venido a trabajar, He venido a trabajar. Y esta noche a cenar. ¿Somos senadores o no? A cenar. Aquí, ¿quién está?
Los de Bildu, compromís, venid per acá. Ai, que xulo, per l'amor de Déu. Què feu així? Així pots fer moltes coses o pots fer no res, absolutament. En el cas de Rita Barberà o el d'Alberto Fabra o el de moltíssima gent ve la seva activitat i en un any que hem estat, tant Fabra com jo, com l'Erma, fa un any que estem, l'Erma fa 20 anys, perdó, mos van triar el mateix ple de les Corts Valencianes i tant poder veure la fitxa d'activitats de Fabra i de Rita no han aparegut mai davant de l'hemicicle, no hem fet mai cap intervenció, no fem mai cap activitat parlamentària. Nosaltres portem en un any més de 10.000 iniciatives parlamentàries, ells zero. O sigui, ells no han fet res. Nosaltres què fem? En un any? En un any, zero, no han fet res. No han fet res? No han fet res. Fabra, que si hem vist que no està Fabra, posa en el seient posa Frabra. Sí, passa palabra. Alberto Frabra. Sí. No, és una persona que no fan absolutament res. Per tant, què fem així? Què podem fer? Podem fer moltes coses. Això és, en teoria, la segona versió del Congrés. Del Congrés. Les lleis que van allí, després venen així i li fem una revisió. Això és important, això és important. A veure, quin és el camí que seguís una llei? Des del Congrés se'n ve cap ací? Se ve cap ací, així li fas una segona lectura, la pots esmenar, la pots millorar, a vegades se milloren, a vegades no. Per exemple, la llei de pressupostos, a vegades sí que els pressupostos de l'Estat venen així i sempre aconsegueixes algun flequet, alguna cosa que s'acaba pendent a rapar alguna cosa. Nosaltres vam aconseguir, per exemple, en el Congrés no vam aconseguir cap tipus d'inversió per al País Valencià, així no sabem com vam aconseguir una per a reindustrialitzar el Camp de Morvedre, per exemple, una partideta d'1 milió d'euros. És poqueta cosa, però alguna coseta pots fer. Pots fer també el control del govern, igual que se fa en el Senat. Se pot vetar alguna llei, també? Sí, però el problema és que quan tu vetes una llei així, torna al Congrés. I el Congrés te pot fer cas o no. És el que passarà. Ara sabem que no hi ha majoria de ningú allà al Congrés, així sí que hi ha majoria del Partit Popular. Una coalició de tots, excepte el PP, te poden aprovar alguna cosa allí, t'ho porten així i el PP te la tomba. Torna allí i el Congrés te pot dir, bueno, ho accepta o no ho accepta. O sigui que és un poc... Per exemple, estàvem parlant abans d'una llei, la llei que equipara les baixes de maternitat i paternitat, que el PP ha votat en contra en el Congrés, i la llei té que vindre així. Sí, així podem votar-la en contra, i l'únic que farà és tornar-la una altra vegada al Congrés, i se tornarà allí a treure damunt la taula, i el Congrés dirà si accepta el veto del Senat o si no l'accepta, i s'aprovarà. El que farem és perdre temps, per dir-ho així. No té sentit que funcioni d'aquesta manera. Així, per exemple, també tenim control del govern, com tenim en el Senat, en el Congrés, en la diferència que si el govern no ve. Així, en un any, Rajoy no ha vingut per a res i la majoria de ministres no venen tampoc. Això m'ho estava explicant, que ni una branca allà baix, que és la del govern, les negres, no? Així, el que té costum per vindre és Montoro, una persona que li agrada donar la cara, i ell és el que rep les bufetades de tots els altres. Sí, un tio que té... El gas també de coixí, no? Com té molta gràcia i té molt d'empaque, ell te contesta d'agricultura, de sanitat, del que tu vulguis. Quan hauria de vindre tots els titulars de qualsevol, però no venen. Mr. Barnes, i el teniu així... L'ambient de sac d'espàrring. I les sessions així les feu dimarts i dia... Dimarts, dimecres, i si s'allarga prou, dijous. Dimecres i dijous. Pues la Rita ja podria arrimar-se, ja. Trobo que sí. En un any hem fet 4 plenos en la legislatura curta, 4 en estes, i ha faltat, en la primera va faltar la meitat dels plenos, i en esta de 4 a 1 ha faltat. Que falte no vol dir és físicament que falte, perquè després, perquè estigui així, sense fer res també és un... això. María José. Nosaltres sí que estem en uns plenos, estem actius, així, pensant una esmena, preparant, negociant. Estàs en activitat. Nosaltres esmenem sempre. És una cosa... Sempre esmeneu. Sí, és que... I una pregunta, a veure, una pregunta important, perquè sí que n'hi ha a nivell popular, a nivell del carrer, hi ha com una proposta de revisar això del Senat, de dir, bueno, realment fa falta, és una pregunta important perquè dius, realment fa falta, n'hi ha gent que proposa d'eliminar el Senat. Vosaltres crec que heu treballat també per modificar-lo. ¿Se podria suprimir el Senat? ¿Se podria suprimir? Hombre, no vengo a trabajar, no viene a trabajar, pues que no cobre, pues ya estoy aquí, he venido a trabajar. ¿Se podria suprimir el Senat? Se podria suprimir? Tal com funciona ara, sí. El que nosaltres sempre hem defensat és el que sigui de veritat una càmera de representació territorial. Hauríem d'equiparar-nos amb els altres països d'Europa en el qual
totes les decisions que venen des de les comunitats autònomes, en el nostre cas, se tractarien aquí. Sí, que aquí negociaríem, arribaríem a intentes i llavors li portaries tant a l'executiu com al Congrés dels Diputats, però ja ben redactat i ben explicat el que se vol. Ara, moltes coses que venen a les comunitats autònomes has de passar pel Congrés dels Diputats i torna a vindre així. Vale. El camí de... Sí, senyores, si som la Càmera de Representació Territorial, segons la Constitució espanyola, fem-la que sigui la Càmera de Representació Territorial. Fem-la més reduïda, perquè, clar, si representem els territoris no cal que siguem 260... Sí, és una caterva, és una caterva de gent, saps? Pues, ja t'he dit, equiparant-nos a molts països d'Europa que pues, en 50, en 60 senadors representen les seves diferents regions i solucionen aquests tipus de problemes i després, ja t'he dit... Una cosa més d'àmbit territorial, solventar problemes més territorials. Sí, és que ja t'he dit, i el govern ja té prou feina en la seua, tu soluciones els problemes territorials, els negocis entre territoris i després ho portes ja mig embastat a un congrés dels diputats. Un ús, diguem, útil, no? Sí, del Senat. Vale. És la idea. Vale. Perquè si n'hi ha gent com... que jo recordo des de l'Erma, sí? 20 anys. 1.000 anys. 20. Jo he dit 1.000 anys i sí que està cartonat. 20 anys. L'Erma està cartonat. Porta 26. Hòstia, 20 anys en el Senat. Sí. Hòstia. Va ser Deixar de ser president de la Generalitat. Va ser president de la Generalitat, va ser uns mesos, va ser ministre, i després ja se va col·locar, sí. Ja. Molt bé. Pues escolteu, xiquets, moltes gràcies. I jo què sé, gràcies per convidar-nos així a les brancalles del grup mixto. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Manuel, tú sí que eres un hombre. Hem eixit del Senat cagant hòsties, tu. I mos han dit de tot, i jo no crec que tornem així mai més. Una experiència, de veres. Ala, anem al bar. Tú y seca. Oh, Senado. Hombre, César. Buenos días. Buenos días. Chupito. De JB. Claro. Venga. Tira ahí, tira, César, tira. No hay terreny, no? Oh, que venía seca. Oh, Pues eso es alegría. Ahí, bien fresquito. tendría que venir Mario. Sí. Salud. Salud.